Els diputats, a més de debatre's tot el que és el Reial Decret sobre el tema d'aplaçar o prorrogar l'alarma pel tema coronavirus, s'han aprovat o s'han debatut altres decrets lleis. Un d'aquests seria el tema de les mesures urgents a la crisi agrària. Ni la Inés Granollers ni jo mateix, com a representants precisament de Lleida i com a portaveu de l'agricultura, no hem pogut assistir, bàsicament, perquè estem autoconfinats i seguint una mica les recomanacions que ens demanen. Però sí que ho ha pogut fer el nostre company, el nostre portaveu, Gabriel Rufián, perquè precisament està instal·lat a Madrid per poder respondre i per poder seguir tota l'activitat parlamentària. Bàsicament, és un real decret que nosaltres creiem que era necessari. Fa alguns canvis, però que creiem que són totalment insuficients per l'emergència que ens estem trobant en aquest moment. Ja no només pel propi coronavirus, que el que fa és agreujar molt més, sinó fins i tot ja perquè és un sector que fa anys que ve patint moltes dificultats. En tot cas, el que sí demanem és que, a més d'aprovar-se com a real decret, el que sí demanem és que es pugui plantejar com a projecte de llei i d'aquesta manera podem fer les esmenes que siguin necessàries.